És un sainet d'un autor manacorí que nom Sebastià Rubí, que va escriure aquesta obra l'any 1935. I l'acció passa el dia de Sant Antoni. I com que l'acció comença quan els veïnats van a donar molt d'anys a Mestre Antoni, aprofitam per reproduir aquesta acció amb motiu del dia de Sant Antoni. I com que després tenim un nen de primer de batxillerat que sonen els dimonis, ell vendrà a fer de sonador de veres i així recollim una mica totes, donant protagonisme a l'any que podem. Antoni, demanant-li bon estat. Demanant-li la glòria com ho deixi arribar. Demanant-li que vos... Mestre Antoni. Molt bon dia, mestre Antoni. Molt bon dia, Déu mos Com fes feina en aquest dia? No sabeu pensar? La història d'un jove que se'n va anar a Amèrica per fer fortuna i va tornar pobre. I el dia de Sant Antoni, a casa seva, reben una carta d'aquest jove. Però abans de rebre la carta, son pare, que fa festa, perquè és el dia de Sant Antoni, el dia d'Antoni, rep la visita de les veïnades. I l'escena que representam és aquesta en què Mestre Antoni rep els veïnats que li diuen molt d'anys. Això ho puc fer, molt bé. Molt bon dia, mestre Antoni. Molt bon dia, veïnadets. Molt bon dia, mestre Antoni. Molt bon dia, Déu mos Com fes feina en aquest dia? No sabeu quin sant és? Sant Antoni ja ho sabia, no s'està sense fer res. Una festa com aquesta sempre és molt gastadora. Tu vas pensar que fantàstica festa. Mestre Antoni, ala, feiria. Deixeu anar a treballar. I preguem a Sant Antoni que no vol treballar mai. Si entrarem a Sant Antoni de malat, demanant-li bon estat. Però la glòria pot arribar. Demanant-li que un bon dia a vos pot fàcil demà. Moltes gràcies, veïnadets, que jo estic del tot collós. Molt d'any, mestre Antoni. I que tot sigui per vos. Que venen els dimonis. Bye.